que estem veient en aquests moments està representant el Teatre Romea de Barcelona, Federico García, el muntatge de Pep Tosà en què s'endinsa en el món de Lorca, basat en els seus poemes i cartes personals escrites per l'escriptor de Granada. Elements que hi destacaries, Jordi? Bona nit, Josep. Doncs aquí es poden veure diverses disciplines, des del flamenc al cante, passant per la poesia i també amb aquestes entrevistes que ha fet el propi Pep Tosà a diversos hispanistes, historiadors i també a familiars de Lorca que mostren detalls que fins ara poques vegades havien sortit a la llum. Aquesta peça no només vol ser un retrat teatral de Lorca, sinó que també vol servir per reobrir o mostrar les ferides obertes després de la mort de Lorca fa 81 anys. És el més famós d'aquests 100.000 cadàvers que romanen a les esconetes sense que ningú sàpiga on són, sense que els familiars els hagin recuperat. I ell representa l'absència de la disculpa, l'absència de... Ningú ha demanat perdó mai